Gabriel J. Martín està especialitzat en psicologia gay o gay affirmative psychology, una disciplina que estudia i aborda les diferents especialitats que té el col·lectiu LGTB en aquesta matèria. Compta amb un blog i un videoblog. Col·labora amb diferents mitjans de comunicació on explica la seva experiència en l'abordatge dels efectes del bullying homofòbic. A més, ha impulsat el col·lectiu Pingüins, un espai on un grup d'homes gais debaten i reflexionen sobre les seves experiències emocionals i quines eines o estratègies han utilitzat per afrontar-les. Explica'ns una mica com vas començar a introduir-te bueno, al món de la psicologia, gay i a tenir una consulta. El món de la psicologia va ser quan vaig terminar el batxillerat, que jo volia ser psicòleg, però el de la psicologia gay va ser ara ja fa 5 anys. Jo vaig arribar a la coordinadora gay lesbiana de Catalunya que feien un curs de voluntariat, aquest d'atendre el 900 Rosa, no? Jo acabava d'arribar a Barcelona, m'havia mudat, vinc de Cádiz, i bueno, volia doncs conèixer gent, tenir una miqueta de xarxa social, tal, i vaig pensar que seria una molt bona idea de començar a socialitzar amb altres gais en un projecte que era, bueno, molt més que el món de la nit i tal, no? Que era un projecte de voluntariat amb una formació i tal. Vaig arribar, vaig fer el curs de voluntari del 900 Rosa, de fet vaig estar com un parell d'anys al telèfon fent voluntariat, però davant del voluntariat, del meu voluntariat, van oferir-me la possibilitat de portar l'assessoria psicològica, no? Perquè bueno, en aquell moment, mira que casualitat, s'havia marxat del psicòleg anterior i quedava vacant la plaça aquesta, doncs van fer-me una entrevista, quin és el teu enfoc, no sé què, molt bé. I vaig començar a passar consulta ja dilluns a la tarda a gais, homes gais que tenien problemàtiques relacionades amb la vivència de la seva homosexualitat. I en aquest moment jo vaig començar a adonar-me de que les problemàtiques que es presentaven eren problemàtiques d'aquestes que, bueno, que qualsevol heterosexual també tindria, no? O que si eren d'aquestes, o tinc una depressió o un problema d'ansietat, el component de l'homosexualitat, l'acceptació o el problema per acceptar la seva homosexualitat, o el que la seva homosexualitat significava a la seva biografia, a la seva família, tot el que era la vivència de l'homosexualitat era un factor d'una rellevància enorme, no? I vaig començar a adonar-me també que apareixien problemàtiques que eren específiques, que a la carrera no te les ensenyaven, no? I vaig començar a formar-me de manera autodidacta, perquè no n'hi ha de cap manera més, amb llibres, gairebé tots en anglès, perquè has de buscar literatura, la literatura està en anglès, s'edita als Estats Units o al Regne Unit, Anglaterra, si de cas. Literatura del que es diu que és la Gay Affirmative Psychology, no? És una branca de la psicologia que es dedica específicament a homes i dones homosexuals i que tracta precisament de l'efecte que ha tingut la vivència de l'homofòbia del seu voltant a les seves vides, no? Llibres, articles, vídeos, altres gais que porten anys treballant, formant-me. I així va ser com jo vaig arribar a aquest punt de, bueno, ara pel meu currículum se coneix per la matèria, no sé quantes tal i qual, però venia de... Digues. Quins serien els principis o què seria la psicologia gay? En què es basaria, quins referents tenen els seus professionals i quins referents també en autors o en... Mira, l'APA, m'agrada sempre fer aquesta puntualització, l'APA, l'American Psychological Association, que és el referent que tenim nosaltres, psicòlegs i psicòlogues del món, perquè és un referent internacional, té una divisió, que és una divisió LGTB, lesbianes, gais, transsexuals i bisexuals, no? I a l'APA, ja fa molts anys, va publicar unes guidelines, unes directrius, 21 en total, que assenyalaven que les persones homosexuals i transsexuals, pel fet de ser part d'una minoria sexual, part de la diversitat sexual, havien viscut situacions que eren molt diferents de les situacions que havien viscut heterosexuals. I que eren situacions, a més, situacions d'estigma, situacions de discriminació, de rebuig, d'agressions, i que aquestes situacions tan específiques en aquest sentit marcaven de manera determinant com quedava a l'estat psicoemocional de la persona. I que, per tant, primer, havíem de reconèixer que hi havia una diferència, que no és el mateix tractar amb una persona homosexual que una persona heterosexual, no és el mateix, perquè la seva biografia ha estat molt diferent. I que, per tant, a més, hem de fer nosaltres, psicòlegs i psicòlogues, hem de fer l'esforç de formar-nos
para poder dar la atención adecuada. Es decir, hem d'aprendre què és la homofobia interiorizada, hem d'aprendre com és el procés vital d'una persona homosexual des que comença a donar-se que l'agraden persones del seu mateix sexe fins que viu de manera completament normalitzada i naturalitzada la seva vida, i un procés amb moltes fases i situacions que s'han d'afrontar, no? És a dir, en resum, el referent internacional de la psicologia diu clarament, mira, sí, hi ha diferències evidentíssimes i no és suficient la preparació que tindràs de la facultat per treballar amb persones heterosexuals si vols treballar amb homosexuals. En quin sentit? Em preguntaves tu. Mira, l'homofòbia interioritzada, és a dir, la interiorització del prejudici contra els homosexuals en el teu propi sistema cognitiu, és a dir, el teu propi sistema mental de representacions mental, l'autoconcepte, la idea que tu tens de tu mateix, de la resta d'homosexuals, del com es comportaran les persones amb tu, que és tot un entramat de guions mentals, i com una mena de software. Tot allò està molt afectat pel com ha estat la vivència de l'homosexualitat i si hi ha hagut homofòbia en el teu context. No? L'homofòbia interioritzada, per exemple, és el cas més claríssim de situació que un heterosexual no podria mai patir, perquè evidentment un heterosexual no pateix homofòbia i per tant no pot interioritzar-la. Quins serien els orígens, és a dir, quins són els principals elements que poden incidir en tindre aquesta, diguem, aquesta especificitat i si tots els homosexuals, diguem, estan en el mateix grau afectats? No. Afortunadament. Afortunadament hi ha molta gent que viu la seva vida amb molta felicitat i uf, meravellós. Evidentment, la gent que va a consultar el psicòleg són persones que presenten una situació problemàtica, clar, claríssim, no? La gent que no té problemes doncs, està al carrer molt feliç fent una copeta a la seva colla, no? Però la gent que... em preguntaves quins serien els diferents graus i tal, jo sempre considero, ho dic sempre, que el context familiar és clau. És a dir, la persona que ve d'un context familiar homòfob, amb el seu pare o la seva mare homòfobs que crida maricón quan surt una persona homosexual a la televisió, que critiquen contínuament els homosexuals, aquestes persones venen molt, molt vulnerabilitzades. I quan ja hi arriben a l'escola, ja tenen problemes, ja estan victimitzades, ja estan vulnerabilitzades, i tot el que és l'assetjament a l'escola, que nens i nenes, no sé quant, no sé què, que diuen, que ho porten molt, molt més pitjor que no pas una persona que vingui d'un context familiar respectuós. No dic tolerant, perquè aquestes coses no s'han de tolerar, s'han de respectar i punt, no? Però que li doni suport, no? El meu nen és gay, la meva nena és lesbiana, i és el meu nen, la meva nena, me l'estimo i punt, no? De fet, hi ha molta diferència, no? Nens que provenen de contextos familiars que els hi donen suport i recolzament, estan molt empoderats, molt assertius, viven la vida, tot i que tinguin de tant en tant, perquè ja saps el que passa en nens i nenes, no? Es fiquen humans altres i tal, però ho porten molt més bé que no pas un noi i una nena que vingui d'un context homosexual que ja des de casa seva, des del començament de la seva vida, ha sentit que ell o ella és una cosa dolentíssima, horrorosa i que avergonya a la seva família. No és igual, no és igual. En aquests casos, tu trobes més dificultats, més problemes, i al final de la consulta arribes a aquest punt de vinga, comencem a treballar amb la teva família. Què ha passat amb el teu pare, la teva mare? I quins efectes té això en les relacions? Mira, i molts. Quines són les opcions, diguem, d'intervenció? És a dir, entre cometes, què fas a la teva consulta? Com empoderes o com els hi dones? Molts. També hi ha una cosa que també està aquí molt present i és una mena de trastorn que és molt, molt, molt semblant al trastorn d'estrès posttraumàtic que pateixen víctimes de violacions, veterans de guerra, persones que han patit situacions molt traumàtiques. I és igual en el sentit que té les mateixes característiques i de fet molts especialistes consideren que el bullying homofòbic, l'assetjament homofòbic, genera les seqüeles similars, per no dir igual, exactament iguals, que qualsevol altra situació traumàtica de l'estil d'una violació, de l'estil d'haver participat en una guerra.
D'una banda tenim una altíssima ansietat, problemes enormes d'activació emocional, en qualsevol coseta darrere, uf, hi ha la persona, aquest neguit que sempre porta a sobre i s'activa de manera accelerada, no? I magnifica amenaces, i ja ve tot com una cosa que vindran a buscar-los. Això d'una banda. D'altra banda, evidentment, el component cognitiu, és a dir, l'homofobia interioritzada, la idea que tu t'has elaborat de tu mateix, no? Que està molt distorsionada. No? La sensació de revivència, que és una característica també pròpia de persones amb aquest tipus de trastorn. De revivència en el sentit de que jo estic a l'expectativa de que quan menys m'ho esperi vindrà un altre cop a donar-me una pallissa, la culleta aquesta de la cantonada que estan aquí en el banc fent-se una cervesa, no sé quantes, segur que si passo per davant em diran que no sé quantes i, o que no sé, m'agrediran. I aquesta sensació d'estar sempre a la defensiva, sempre preparat per al que pugui passar, que segurament serà, serà dolent, és part d'aquest trauma, no? I una altra història que té molt a veure amb les relacions és que persones que han patit aquesta situació i que, per tant, han desenvolupat aquest trastorn presenten una dificultat per a vincular-se afectivament. És a dir, hi ha una restricció de la vida afectiva que també està descrita, que està molt, molt clarament especificada, que dificulta que la persona pugui desenvolupar llaços de tipus afectiu. Evident, no només de parella, evidentment, també socials. Hi ha persones que fins i tot desenvolupen fòbia social, d'això de no m'agrada estar en contacte. Jo m'estimo més d'estar-me tot sol i no tenir contacte. O si arribo a la feina i em demanen de presentar un informe amb el PowerPoint, ho passo fatal, soc molt tímid, patològicament tímid. De fet, molta gent ve a la consulta i diu que tinc moltíssima timidesa. Jo no puc a la feina, no puc fer no sé quantes, perquè em diu... I comences a rascar i dius, bueno, aquí un historial d'agressions, de que tu te presentaves i quan te feies visible la gent t'agredia i això, vulguis que no vulguis, ha quedat com un esquema de si et fas visible la gent t'agredirà i per tant, i són temes que queden aquí, no? En aquest sentit. I que evidentment dificulta la vida social, com t'explicava abans. Però no només la vida social, perquè la vida afectiva és la que més tocada queda. És a dir, una part de la vida de la persona que queda afectada és la part més íntima, la part que té a veure amb la teva vulnerabilitat més absoluta, d'entregar el cor, els teus sentiments, la intel·ligència emocional queda molt afectada també, el reconeixement dels teus sentiments, la capacitat per gestionar les teves emocions també queda molt afectada i hem de fer molta reeducació emocional, no? Hem de treballar moltes d'aquestes coses. No? Hi ha algun exemple o alguns exemples que podries destacar dels casos que has tingut en la teva consulta que foren paradigmàtics o que foren exemples de tot això que estàs explicant? No hem tingut... Centenars, en 5 anys que porto ja, no s'imagina't, no? Però podíem fer com... D'una banda, aquest que t'explicava abans, no? De la persona que té problemes de fòbia social, que està molt armaritzada, tot i que s'hagi acceptat, que la seva família sàpiga que és homosexual, no sé què, s'estima més de no ser visible, i això ja talla, per exemple, la possibilitat de desenvolupar una carrera professional, perquè com que no vol... ser visible, que la gent li doni atenció, li presti atenció, tal, doncs s'autosaboteja d'alguna manera el seu procés de millora personal, no? Perquè el no ser visible interfereix de manera decisiva en que tu puguis tenir una millor posició laboral, un millor lloc, no? Fòbia social de qualsevol tipus, és a dir, arribo al carrer i no m'agrada estar al carrer, no m'agrada entrar al metro i em poso així a la cantonada com que puc, que la gent no em miri, no? Dificultat per fer amics, la sensació de solitud, és a dir, no tinc amics. Arriba el dissabte a la nit i em quedo a casa mirant el televisor perquè no tinc amb qui quedar per fer una cervesa, no? Problemes de relacions en general, no? I són molt típics aquests, no? Un altre són problemes relacionats amb l'ansietat. Relacionats amb l'ansietat en el sentit de que hi ha processos que són, es diu, addiccions circulars o addiccions de procés que... T'explico, la manera en què l'eina que intentem fer servir per reduir la nostra ansietat, al final termina generant-nos més ansietat. I el sexe, l'addicció al sexe, que ve molta gent que diu soc addicte al sexe, no? Tot el dia amb el chat, en l'iPhone, no sé què, la Grindr, no sé què, la sauna, el curíssim, patatín, patatín, soc addicte al sexe, no? Dius, bueno, a veure, seu, pot ser, a veure, explica'm, no?
Y la mayoría de las vegades trobo que hi ha una problemática de ansiedad, que té molt a veure amb el bullying homofòbic, amb la no aceptació de la família, pot ser fins i tot la no acceptació seva de la seva homosexualitat, no? I aquesta ansietat, nosaltres, homes en general, no només gais, fem servir el sexe, ens masturbem o tenim sexe, per reduir aquesta ansietat. Però què passa si aquesta eina que tu fas servir per reduir la teva ansietat et genera problemes? D'una infecció de qualsevol ITS, de que tornes del cruising menjant-te el cap, dient-te, així no arribaràs mai a tenir una parella, mai no t'estimarà ningú, no pots continuar tota la vida amagant-te, no sé quantes... O dedicant hores i hores i hores a navegar per internet buscant porno, no? Això et genera un altre malestar, et genera una situació de desaprovació de tu mateix, que finalment et genera més ansietat. I ja estem en cercle, no? És a dir, l'eina que tu fas servir et genera més, i ara ja... I, bueno, s'ha de treballar d'alguna manera, trencar amb el cercle aquest, desenvolupant hàbits... Més la... Com s'intervé en aquests casos? Clar, en aquest sentit, el que hem de... Sí, el problema és l'ansietat i el seu origen, que és la no acceptació. I el no viure la seva homosexualitat de manera naturalitzada. No m'agrada la paraula normalitzada, sí que no està malament, però em sembla molt millor naturalitzada. És a dir, bueno, si mai no hagués viscut cap situació d'homofòbia, com seria la teva vida? Doncs, bueno, jo tindria amics, la meva vida normal, la feina, sortiria, no sé què, em relacionaria com qualsevol altra persona. Doncs, bueno, aquest és el nostre objectiu, no? I què fem? D'entrada, treballar l'homofòbia interioritzada, no? Què penses tu de tu mateix? Quin és el concepte que tens tu de tu mateix? I, per tant, com és la teva autoestima? És a dir, si tu tens un concepte distorsionat en negatiu de tu, evidentment tindràs una mala autoestima, perquè com estimaràs una cosa que és dolenta o defectuosa? És impossible, no? I hem de treballar aquesta part que és més mental, d'esquemes mentals, que ho treballem amb una sèrie de tècniques cognitives, no sé què, això és teràpia, no? Però sí que podem treballar perfectament, no? I reestructurem tota aquesta ideació que té la persona sobre si mateixa. Amb allò ja la seva autoestima canvia, perquè si jo deixo de ser una cosa mala, dolenta, horrorosa, i començo a ser una persona normal, funcional, com qualsevol altra, doncs, bueno, ja canvien coses, no? Treballant l'ansietat, amb hàbits salutables, no? Jo a tothom li envio al gimnàs, o al ioga, o al footing, o a un curs de pintura, és igual la manera. Jo sempre dic que és una cosa de personalitat, cadascú que faci servir el que més li agradi, no? Que vols aprendre a cantar? Doncs mira, una coral, perfecte. Que et va bé al gimnàs? Doncs a la cinta i corre, perfecte. Però has d'incorporar un hàbit que sigui salutable des del punt de vista de la reducció de l'ansietat. En alguns casos referim... Ah, digues. I per últim, importantíssim, que sempre s'ha de fer, millorar la teva xarxa social. Si tens amics, si tu sents el seu suport, la teva ansietat seguríssim baixarà. De manera... Molts els gais, amb això de la fòbia social que t'explicava abans, tenen problemes per relacionar-se o no troben persones per a relacionar-se de manera constructiva. I això és un factor que intervé de manera decisiva en pujar aquest nivell d'ansietat de manera tan alarmant. I el que fa també, pel que fa a les relacions de parella, alguns exemples, alguns casos que pugues explicar... Ara. Doncs sí, per exemple, el tema de l'homofòbia interioritzada afecta molt a la gelosia que, no, que dèiem abans. No? Si tu has desenvolupat un concepte de que tots els homosexuals som infidels i promiscus i no sé què, i unes guarres i no sé què, com et refiaràs del teu xicot? És impossible. Si no ho fa a l'entrada, ho farà a la sortida, doncs, evidentment, no? I quan comences a treballar o problemes d'autoestima, clar, si tu consideres que ets una persona poc valuosa, qui t'estimarà tu? Com podries tenir la confiança de que t'estimarà el teu xicot? No, si tu ets un lleig i horrorós i poc intel·ligent, no sé quan, i una cosa distorsionada. Clar, aquí interfereix de manera decisiva en el que consideres tu que mereixes, en el que consideres tu que les raons per les quals t'estimarien i per les expectatives que desenvolupes de com serà el comportament del teu xicot o la relació. Hi ha molta distorsió aquí ficada. I després també dins d'aquest marc d'això que parles, a nivell de relacions de parella, les relacions de parella obertes, quin encaix tindrien? L'altre dia vaig mirar, era com una xerrada d'una sexòloga
nord-americana, molt interessant, que diria que, a veure, que és una paradoxa pretendre que la mateixa persona durant 50 anys et doni seguretat, intimitat, que és el que tu esperes d'un matrimoni, i a la mateixa vegada sorpresa, desig, passió. Dius, a veure, aquí què passa, no? I molts neurobiòlegs diuen que estem dissenyats per tenir relacions monògames seqüencials, és a dir, 8-10 anys, s'acaba, un altre, 8-10 anys, etc. A veure, evidentment el tema de la parella, la passió dins de la parella és una cosa que contínuament es treballa a sexologia. Jo la consulta la tinc en un centre que comparteixo espai i passadís amb sexòlogues i en parlem molt d'aquestes històries, no? I evidentment el desig a dins de la parella s'ha de treballar, no ve de fàbrica, sí, 3-4 anys pot ser, però si vols continuar-hi, doncs has de currar-t'ho. Què passa? Els gais hem desenvolupat la tècnica, l'estratègia de la parella oberta. I quan la parella s'obre i cadascú fa la seva per la seva banda, comença a produir-se un distanciament que termina acabant amb la relació de parella. Si el sexe deixa de ser una part del compromís, és a dir, del projecte de vida compartit, ja comencen a haver situacions que ja no són compartides, la parella, la intimitat de la parella es trenca. Jo, en tot cas, m'estimo més parlar del concepte parella permeable, és a dir, que si de cas vols o llogar metges, això de que ja continuem sent una parella monògama tancada i fent cosetes, ens trobem al Carrefour i ara al vestidor, ja saps, no? Vale. Però si s'ha d'incorporar un tercer o un intercanvi de parelles, no sé què, que sigui part del projecte compartit. És a dir, tots dos. Mira, anirem a veure, si fem un trio, què t'agrada a tu, si està guapo, no sé quant, no sé què. Bueno, però si cadascú ho fa per la seva banda, la intimitat es trenca. I si ja aquí comencem trencant coses que són importants per a la parella, la parella més tard o més d'hora acaba presentant problemes. El que jo m'he encontrat més sovint a consulta són parelles que es van obrir i es van obrir tant, que es van acabar terminant. I un d'ells s'enamora d'un altre, que ha trobat fora, no sé què. Per mantenir la passió, si hem d'incorporar tercers o fantasies, el que sigui de manera permeable i que sigui part del projecte comú. I de tot això que comentes, tot el tema de l'homofòbia interioritzada o el bullying homofòbic, volia preguntar si creus que això s'hi afegeix d'alguna manera el que seria el masclisme, i el masclisme també d'alguna manera el que diu és que els homes a nivell emocional i de gestió emocional estan una miqueta, diguem-ne, limitats, sí. I que això com que correspon a les dones. Si creus que això s'hi afegeix, a més del que has comentat, a l'hora d'haver dificultats en la gestió de les emocions i les relacions. Sí, sí, sense cap mena de dubte. El que passa és que, clar, l'homofòbia és en si mateixa masclisme. És a dir, el masclisme diu que els homes han de ser d'una manera molt determinada, els hi han d'agradar les dones, han de comportar-se d'una manera molt determinada, i és com un perfil molt definit, és que si surts d'aquí, tot i que sigui només una miqueta, ja no ets un macho, no? Malament. O sigui, tota l'homofòbia és masclisme, evidentíssimament. Però sí que és veritat que en la part aquesta de contenció emocional, de mancança d'intel·ligència emocional enorme, evidentment afecta, perquè estem parlant de traumes i de problemàtiques amb seqüeles emocionals, no només cognitives, no només de comportament, però també, i de manera molt, molt important, emocionals. I si la teva intel·ligència emocional, la teva educació emocional és deficitària, doncs, bueno, evidentment afectarà també de manera molt decisiva en el teu procés, en el teu desenvolupament, sense cap mena de dubte. Tot això que has comentat, també s'està treballant en grup, amb un grup que es diu Pingüins. Explica'ns una mica com comença i quins referents tens. Molt bé. Mira, els Pingüins... M'agrada fer servir l'analogia dels pingüins, sempre ho explico, no? Per què pingüins, no? O sigui, tenim ossos, tenim panteres, tenim pingüins, ara què? Un altre bitxo? Doncs hi ha els pingüins, és una espècie que és molt fàcil trobar-te parelles homosexuals, saps? Surten les notícies, pareja de pingüinos gais adopta un pollo, no sé què, no? Al zoo de Madrid, per exemple, n'hi havia una parella, no? I és una espècie que els homosexuals estan molt, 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 molt bé integrats. Fan les seves parelles gais,
adopta ouets y el pollo quan surt de l'ou, el cria, no sé, no sé qué. Pero ells, las parejas homosexuales están completamente integradas, van amb el ramat cap aquí, cap allà, perfectamente bien, ¿no? Porque es una especie sin homofobia. Y viven de manera muy normal y corrent, normalizadísima. Y me agradaba esta analogía para hacer un grupo de trabajo que tiene el referente del que fa, por ejemplo, Alan Downs. Alan Downs es un psicólogo gay que trabaja en gays només, que tiene la consulta en Los Ángeles y que ha publicado un libro maravilloso que es The Velvet Rage, la rabia de terciopelo. Y tiene un grupo que son The Velvet Warriors, ¿no? Que es un grupo de homes gays que quedan para poder trabajar cosas relacionadas con cuestiones psicoemocionales, como las seves vidas les afecten. No es un grupo de terapia, es decir, la gente que necesita terapia no participa de este proyecto, porque es un proyecto más de, no de solucionar problemas, sino de dotarse de eines, ¿no? Para poder tener una vida más completa, más soluciones, más estrategias, y también participar de la experiencia compartida de otros homes que han viscut situaciones similares a las teves y que, bueno, es como la mentorización, ¿no? Algú que ya ha pasado por la experiencia, que me explique cómo ha fet, y yo ya... Y el que hacemos es reuniones mensuales, es decir, ya portamos un trabajo abans en un grupo, que tenemos un foro, no sé cuánto, sé qué, yo aporto materiales, discusión, que cadascú diu la seva, s'afegeixen ideas, maneras de ver la situación, etc. Homofobia interiorizada, relaciones, conèixer homes y no sé cuántas, la gestión de la ansiedad, todo. Y arriba un dissabte a la tarde, un dissabte al mes, y bueno, hacemos una reunión a casa, un café, cupcakes, que tenemos un pingüín que fa, bueno, una parella de pingüins que fan cupcakes, que bueno, mare meva, galetes, y hacemos allá una reunión y trabajamos estos temas de manera más presencial y directa. A més, té la función de dotar d'un espai de socialización que sigui alternatiu al mundo de la nit, al mundo de... y que tú digas, yo, on puc trobar homes gays que tinguin la intenció de treballar-se les seves motxilles i que tinguin la intenció de tenir una vida constructiva, lliure de problemes, amb coses solucionades i tal. Doncs, bueno, aquí, no tant per trobar parelles, sinó per trobar una bona xarxa social de persones que estiguin a la mateixa línia, a la mateixa onda que tu. I aquest és el projecte Pingüins.